Bé, jo per aquest Sant Jordi també us vull recomanar aquest llibre, els llibres que van devorar el meu pare, d'Alfonso Cruz, editat per Blackie Books. És un llibre superinteressant tant per a un públic juvenil com adult, perquè, en primer lloc perquè la història està narrada per un nen de 12 anys, i després perquè el que explica també pot interessar un públic adult perquè integra molt la literatura clàssica. Llavors, la història comença que l'àvia del nen li explica que el seu pare no va morir per un atac de cor, sinó que el que li va passar és que els llibres el van devorar. Llavors, quan fa 12 anys, li donen les claus de la biblioteca del seu pare i llavors el nen comença a llegir compulsivament, de manera que pràcticament també és devorat pels llibres i barreja molt la literatura amb la realitat. I arriba un punt que no saps ben bé si el que està passant és real, és ficció, és una història superinteressant i tal com diu el títol del llibre, la veritat és que també et devora quan l'estàs llegint i a més incita moltíssim a llegir encara més, sobretot literatura clàssica que normalment costa molt. Així que per aquest Sant Jordi, devoreu llibres.